Jo vull contar-vos un conte pensant en totes elles i ells, i així en sou molts, veritat? I jo què sé, sí, en som molts, no? I molts més, que hi ha, veritat? I per tots, us vaig a contar aquest conte simpàtic, que és un poquet un referent dins dels meus recitals, perquè jo sempre és un roc. O bé Ixe, o bé el de la Iporra i la Carxofa, alguna cosa de Josep Vicent Márquez, sempre. Esta vegada és una xiqueta que li demana al seu iaio que li conti un conte. I així de senzill. Les coses, la majoria de les vegades, són senzilles, a vegades ens empenyem complicades. Conta'm un conte, iaio, digué la nena. Un conte, anem a veure, conte bonic? Sí. Que isca una princesa. Sí. I que hagin de matar un drac. Sí. I que no el mati més que un dels 3 prínceps. Sí, ja, home, però vinga. I que de la sang del drac isca un camp de cirerers amb la fruita ja madura. Ai, sí. Amb unes cireres dolces i sucoses com mai no s'havien menjat en tot el país. Sí. I que després el jove demane la mà de la princesa. Sí! Llàstima, perquè no me'n sé cap conte. L'únic conte semblant que conec, el jove començava a menjar cireres que tu no saps quina gana fa venir a matar dracs i en menjava tantes que li va entrar mal de panxa i no va gosar demanar la mà de la princesa, així és que no te'l puc contar. Sortosament, la nena ja feia una estoneta que estava